Bon dia. Benvolgut amic Josep Itern, president de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, amic Antoni Roca, membre també de l'IEC i comissari d'aquesta celebració, ponents de la jornada, senyores i senyors, moltes gràcies per acompanyar-nos el dia que la nostra institució inicia els actes de celebració del centenari de la visita d'Albert Einstein a Barcelona i en concret a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. En representació de la presidenta de l'Institut, Teresa Cabré, que es troba avui fora de Barcelona i no pot assistir a l'acte, els saludo ben afectuosament i em congratulo de l'arribada d'aquesta celebració després de la feina que ha comportat l'organització d'aquest centenari i de veure que ha arribat a bon port. Com han fet i encara fan altres institucions acadèmiques del país, era ineludible i constituïa un repte recordar i commemorar la visita que Albert Einstein va fer a la nostra ciutat i a la seu de l'IEC ara fa 100 anys. Com il·lustren algun dels plafons de l'exposició que inaugurarem d'aquí una estona, Einstein va visitar l'IEC i impartir un curs de 3 conferències, a més d'entrevistar-se i compartir reunions amb diferents membres il·lustres de la nostra institució. Era, doncs, important per nosaltres commemorar aquest centenari i així ho hem fet, sota la guia i l'empenta del nostre col·lega Antoni Roca, al seu entorn hi han contribuït també altres membres de la secció de Ciència i Tecnologia, liderats per la seva presidenta Alicia Casals, socis de filials nostres com la Societat Catalana de Física i la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, personal de la nostra institució, així com l'empresa BB Disseny. A tots ells, l'agraïment de l'equip de govern i també l'agraïment al suport econòmic que hem rebut de la Diputació de Tarragona. La nostra celebració fa el seu tret de sortida aquest matí amb el desenvolupament d'una jornada de la qual us en parlarà tot seguit l'Antoni Roca, per encadenar-ho després amb la inauguració oficial de l'exposició que es mostra al claustre. Aquesta exposició romandrà durant els mesos de març i abril per tornar a mostrar-se passat l'estiu, a fi que el major nombre de grups escolars la puguin visitar i escoltar les explicacions que guies especialitzats els hi faran, perquè el contingut dels plafons exigeix aquest tipus d'explicació. L'Institut, en aquest sentit, us convida a compartir aquest acte d'inauguració de l'exposició, on també servirem una copa de cava. Més que una copa, copes per tots. Igualment, tenim previst que el dimecres 24 d'abril se celebri un sopar commemoratiu al nostre claustre. Aquest sopar farà referència al que se li oferí a Einstein ara fa 100 anys. D'aquí uns dies tindreu una informació més detallada d'aquest esdeveniment. I sense res més per afegir de part meva, llevat del desig de tot l'equip de govern de l'IEC perquè aquests actes de celebracions tinguin l'èxit que mereix l'esforç que ja han esmerçat els seus organitzadors, doncs passo la paraula a Antoni Roca. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. No, jo només justificar el fet de la jornada d'avui. Evidentment que aquesta celebració d'aquest centenari ha de ser una celebració reflexiva i per consegüent a aquesta exposició, diguem, en principi que pot tenir, com és natural, moltes lectures, doncs hem pensat de complementar-ho amb activitats de debat, de reflexió. El tema d'aquesta jornada és Einstein i l'actualitat de les seves contribucions, en el sentit de com va ser, per exemple, la jornada de l'Acadèmia de Ciències de fa uns dies, de adonar-se'n que
la personalitat d'Einstein té un interès per la història, per la humanitat, etcètera, etcètera, però, a més, les seves contribucions, en certa manera, tenen una gran actualitat i, per tant, val la pena contraposar aquests, com qui diu, aquests dos aspectes relacionats amb la vida i les contribucions d'Einstein. Probablement farem una nova jornada al setembre o l'octubre, no, com reinaugurem l'exposició, però de moment doncs ja estem en aquesta, no li hem dit primera, perquè jo almenys tinc aquestes coses sempre, com que primera t'obliga a fer segona, i si no estàs segur que faràs la segona, hi ha moltes primers volums, primeres no sé quantos al món, que no trobes mai el segon. No? En tot cas, quan fem la segona, posarem segona. I bé, avui hem convidat a tres persones, que si em permeten ja els presento ara directament. Primer parlarà Sebastià Chambó sobre Einstein i les matemàtiques. Sebastià Chambó és matemàtic, és professor emèrit de la Universitat Politècnica de Catalunya, ha sigut president de la Societat Catalana de Matemàtiques, filial d'aquest institut, i a més va ser degà de la Facultat de Matemàtiques de la UPC, i ell va inaugurar o va començar una tradició que encara es manté avui en dia de dedicar un any a un personatge rellevant de les matemàtiques. I el primer que va triar va ser Einstein. Això ja deu fer més de 20 anys, potser. 2004-2005. Bé, doncs això, 19 anys, oi? Després parlarà Luis Navarro Guilles, que és físic, és historiador de la física, sobre Einstein i el mètode científic. Luis Navarro va centrar els seus estudis sobre l'Einstein no tan conegut, és a dir, fora de la relativitat, i ha aconseguit ser una personalitat, jo crec, de relleu internacional en aquest camp. I finalment parlarà Carme Jordi, que és professora catedràtica de la Universitat de Barcelona i membre de l'Institut, sobre la curvatura de l'espai. Carme Jordi doncs, forma part dels projectes actuals de coneixement de l'univers, etc. I no vull dir res més i ja comencem. Bueno, té la paraula ara Sebastià Chambó. A Joan Girbau, in memoriam, per la seva humanitat i els seus llargs i fructífers mestratges. President de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, president de la Societat Catalana de Matemàtiques, membres de l'Institut, autoritats, col·legues, amigues i amics. Si el resplendor d'Einstein en la física i la cosmologia és com la llum del dia, llavors hem d'esperar a la nit per veure el virvileig de les estrelles en les matemàtiques. Però la llum de la ciència, i especialment de la que va crear Einstein, les estrelles són sols i el sol una simple estrella. Aquest és l'índex que seguiré, algunes referències bàsiques, formació matemàtica i física de l'Einstein, taló de fons per un geni, l'Annus Mirabilis, les matemàtiques de la realitat general, alguns llegats i bibliografia. El llibre editat per Schilp conté l'autobiografia d'Einstein en alemany i anglès, que comença així, amb el conegut humor o de la broma que era Einstein. Aquí m'assec per escriure als 67 anys quelcom semblant al meu obituari. A destacar les extenses biografies de Pais i Felsing. Com a biografia científica, la de Pais és indispensable. Voldria que us fixéssiu també en la E d'Einstein, en el títol d'Ofré,
tot i que l'objectiu de l'assaig és destacar les contribucions de Poincaré. Einstein sempre ven. Aquests són els volums, els sis volums de les primeres, sis primeres edicions de la dedicació que us ha explicat, que ha comentat l'Antoni Roca, que fa la Facultat de Matemàtiques a diverses personalitats històriques. No? La conferència inaugural de l'any Einstein la va fer en Ramon Vilaseca, conferències de la jornada, després hi va haver conferències d'una jornada Einstein el 9 de febrer de 2015, del José Manuel Sánchez Ron, Joan Girbau, Manuel Assorey, Alfonso Romero i Luis Navarro, que ens acompanya avui aquí. Hi ha una conferència de Cluenda de José Senovilla i, com a altres conferències, hi ha la de David Jou i Emilia Lizalde. La comissió Einstein va estar formada per Víctor González, que en aquells moments era estudiant de la facultat, Oriol Serra, Joan Solà Morales, Eduard Recasens i jo mateix. A destacar el títol de la conferència de Girbau, l'equació d'Einstein de la relativitat general i la seva relació amb l'equació d'ona, és a dir, amb les ones gravitacionals. Crec que és un article molt recomanable per si algú vol diguem, començar a veure la realitat general amb els ulls de la geometria diferencial. De l'autobiografia de l'Einstein diu: als 12 anys vaig viure una segona meravella d'una naturalesa totalment diferent. La primera és la fascinació que explica que va tenir als 5 anys amb una brúixola, que és comprensible. Quina va ser aquesta segona meravella? Un petit llibre de geometria plana euclidiana que va arribar a les meves mans a principis del curs escolar. Afirmacions no evidents, com per exemple que les tres altures d'un triangle es tallen en un punt, es podien demostrar amb tanta certesa que qualsevol dubte semblava fora de qüestió. Aquesta lucidesa i certesa em va causar una impressió indescriptible. Que s'haguessin d'acceptar suposicions sense provar no em va amoïnar, com per exemple que dos triangles rectangles amb un angle agut comú són semblants. No el va amoïnar. Diu, recordo que un oncle em va explicar el teorema de Pitàgores abans que m'hagués arribat el llibret sagrat de geometria i després de molt esforç vaig aconseguir provar aquest teorema sobre la base de semblança de la semblança de triangles. En fer-ho, em va semblar evident que les racions dels costats dels triangles rectangles haurien d'estar completament determinades per un dels angles aguts. Només em semblava necessari demostrar un enunciat que no semblés evident d'una manera semblant. A més, els objectes amb què tractar la geometria semblaven no ser de tipus diferent dels objectes de la percepció sensorial que es poden veure i tocar. Aquesta idea primitiva, que probablement també es troba al fons de la coneguda problemàtica kantiana relativa a la possibilitat de judicis asintètics a priori, es basa, òbviament, en el fet que la relació dels conceptes geomètrics amb els objectes d'experiència directa estava inconscientment present. Si així semblava que era possible obtenir un cert coneixement dels objectes de l'experiència mitjançant el pensament pur, aquest prodigi era erroni. No obstant això, per a qualsevol que no experimenti per primera vegada, que ho experimenti per primera vegada, és meravellós que es pugui arribar a tal grau de certesa amb el pensament pur, com els grecs ens van demostrar per primera vegada que és possible en geometria. De la biografia de Felsing, vull extreure aquesta frase. Einstein no es va adonar plenament que la relació entre la geometria i la realitat poden ser més complexes i profundes fins al desenvolupament de la teoria general de la relativitat. El teorema de Pitàgores, que podria semblar doncs, que en fi, es vàlid en geometria plana, el fet real
és que és vàlid en tots els espais geomètrics a nivell, els físics dirien, de les distàncies infinitesimals o petites, i els matemàtics diríem de l'espai tangent en l'espai-temps que estem considerant. Allà sempre és vàlid i en un sentit més general, no només perquè és en qualsevol dimensió, sinó també perquè el que es diu la mètrica, la forma quadràtica, no té per què ser euclidiana, sinó que pot ser de qualsevol signatura. Altre cop de l'autobiografia, dels 12 als 16 anys em vaig familiaritzar amb els elements de les matemàtiques juntament amb els principis del càlcul diferencial integral. He posat aquí unes figures històriques que van contribuir en aquest càlcul diferencial integral. No he posat el Newton, perdó, n'he deixat moltes, però jo crec que aquestes són suficients. En fer-ho vaig tenir la sort de trobar llibres que no eren massa particulars en el seu rigor lògic, però que ho compensaven deixant que els pensaments principals destaquessin clarament i sinòpticament. Crec que recordem llibres que vam estudiar almenys la gent de la meva edat, en el batxillerat, com de Puigdàlem, etc., que tenien aquesta natura. Aquesta ocupació era, en conjunt, realment fascinant. Es van assolir clímax comparables amb els de la geometria elemental. La idea bàsica de la geometria analítica, les sèries, els conceptes de diferencial integral, etc. També vaig tenir la sort de conèixer els resultats i mètodes essencials de tot el camp de les ciències naturals, això ho trobo important, en una excel·lent exposició popular que es va limitar gairebé en tot moment a aspectes qualitatius. Era alguna cosa així com el llibre popular de les ciències naturals, de Bernstein, una obra amb 5 o 6 volums, i que vaig llegir amb una atenció sense alè. També havia estudiat ja una mica la física teòrica i als 17 anys va entrar en l'Institut Politècnic de Zúric. Allà vaig tenir professors excel·lents, per exemple, Hurwitz i Minkowski, de manera que realment podria haver obtingut una bona educació matemàtica. Tanmateix, vaig treballar la major part del temps al laboratori de física, fascinat pel contacte directe amb l'experiència. La resta del temps el vaig passar principalment a casa estudiant els treballs de Kirchhoff, Helmholtz, Hertz, etc. El fet de descuidar fins a cert punt les matemàtiques no era degut només al meu més gran interès per les ciències naturals, sinó també per la impressió que les matemàtiques estaven dividides en nombroses especialitats, cadascuna de les quals podia acaparar fàcilment la curta vida que ens és concedida. En conseqüència, em vaig veure en la posició de l'ase de Buridan, que era incapaç de decidir quin feix de fenc dirigir-se, a quin feix de fenc dirigir-se. Això raïa, òbviament, en què la meva intuïció no era prou forta en el camp de les matemàtiques per diferenciar clarament allò fonamentalment important, allò que és realment bàsic, de la resta de l'erudició més o menys prescindible. L'acudit sobre l'ase de Buridan era el Congrés d'Estats Units, que no acabava de decidir-se on posar el canal, si a Panamà o Nicaragua. En l'article The Meaning of Relativity, el significat de la relativitat, la sisena edició de 1956 de l'Einstein, a l'apèndix 2 diu: els coneixements matemàtics que han permès establir la teoria general de la relativitat es deuen a les investigacions geomètriques de Gauss i Riemann. I de Gauss diu que va investigar les propietats mètriques d'una superfície de l'espai euclidià tridimensional i demostrar que aquestes propietats es poden descriure mitjançant conceptes que es refereixen només a la superfície mateixa, a les relacions mètriques dins de la superfície. En diem conceptes intrínsecs en matemàtiques. I no a la seva relació amb l'espai ambient on viu aquella superfície. Com que, en general, no existeix un sistema de coordenades preferit en una superfície, aquesta investigació va portar per primera vegada a expressar les magnituds rellevants en coordenades generals. A celebrar aquí la publicació d'una lectura del Disquisiciones
En general, és circa superfícies curves de Carl Friedrich Gauss, d'en Agustí Reventós i en Carles Rodríguez, que podeu trobar al web de la Societat Catalana de Matemàtiques, i el tractament que fan del teorema Gregium, teorema meravellós, segons el qual la curvatura, que es defineix extrínsecament a l'inici de l'estudi de superfícies, resulta ser un concepte intrínsec i que és el que acabarà siguent el camp gravitatori en Einstein. He de posar també com a taló de fons el Maxwell. Aquí, en la quarta equació, sense el terme en E, l'equació que en dic d'Ampère Maxwell, només és vàlida si el corrent J, el vector de corrent, és estacionari, que és el contingut de la llei d'Ampère, obtinguda molt abans de Maxwell. La raó és que la divergència del rotacional de B és nula i, en canvi, la divergència de J, en general, no ho és. El terme epsilon 0 parcial respecte a T de E el va afegir Maxwell amb el nom de corrent de desplaçament per evitar aquesta contradicció de la divergència. Veurem que Einstein es va veure en una situació semblant en cas de les equacions de la relativitat general i que va tractar la qüestió d'una manera semblant. Val a dir que el camp electromagnètic es propaga en el buit en ones a la velocitat de 1 dividit per la real quadrada de mu 0 epsilon 0, que numèricament coincideix amb la velocitat de la llum en el buit. Aquest és el moment de la unificació, per part de Maxwell, de l'electricitat, el magnetisme i l'òptica. A més, si acceptem el principi de relativitat de Poincaré, que les lleis físiques, incloent-hi les electromagnètiques, han de valer igual en tots els sistemes de referència inercials, C ha de ser independent del sistema inercial en què es mesuri, ja que mu 0 i epsilon 0 són quantitats electromagnètiques que no dependran de l'observador inercial. Tornaré sobre aquesta qüestió una mica després. I com a taló de fons d'altres investigadors, hi poso Hermann Grassmann, que va ser el primer que va tenir una idea clara de nocions d'estructura matemàtica, en particular d'espai vectorial, de l'àlgebra exterior, en el que arrelen avui les geometries supersimètriques actuals i la noció de forma quadràtica com a element clau del que podem anomenar espais geomètrics. Va ser un important primer pas en la direcció d'una geometria en el sentit de Leibniz, és a dir, sense coordenades. Leibniz en deia característica geomètrica. Bernhard Riemann, ja n'he parlat una mica abans i en parlaré una mica després, perquè Einstein en diu que ha estès la teoria de superfícies de Gauss a espais d'un nombre arbitrari de dimensions, espais que, en mètrica riemanniana, que es caracteritza per un camp tensorial simètric de segon rang. Si voleu, una forma quadràtica simètrica en cada espai tangent de l'espai temps. En aquesta admirable investigació va trobar l'expressió general de la curvatura en espais mètrics de dimensions superiors. He posat William Clifford, això ara m'ho saltaré, per no passar massa temps, però és molt important per l'impacte que ha tingut en la propagació d'aquesta idea de Leibniz, de geometria sense coordenades. Felix Klein, que és el que va introduir el programa d'Erlangen i va definir per primera vegada geometria com l'estudi dels invariants d'un grup que actua sobre un determinat conjunt i va establir la jerarquia de les geometries conegudes en aquell moment. Gregorio Ricci, que va fer el càlcul tensorial, en deia càlcul absolut, i la teoria de connexions. Va ser el mestre de Tullio Levi Civita i van publicar el 1900 un article que es diu Mètodes de càlcul diferencial absolut i les seves aplicacions, que es basava en un article anterior de Ricci. En tot cas, jo desenvolupava idees de Christoffel, en particular l'ús dels símbols de Riemann. Christoffel va ser un alumne de Riemann i va proseguir aquests estudis. Henri Poincaré, he de dir que va introduir el principi de relativitat el 1904 i havia trobat un argument heurístic per la fórmula E igual a MC². En el llibre de Felsing,
Llegim, Poincaré i Einstein van passar com vaixells a la nit, fent tot el possible per defugir-se un a l'altre. El cas més dramàtic en relació al que va necessitar Einstein del càlcul tensorial el 1912, any de la mort de Poincaré, és un remarcable teorema de Poincaré que es mantenem per parlar de la relativitat, relativitat general. En el llibre d'Ofré hi ha aquesta remarca. Poincaré i Einstein van encarar dues concepcions diferents de la cerca del saber. La diferència entre ells es pot resumir en dues paraules: esperit matemàtic. Va ser innat a Poincaré, no va ser en Einstein. I veurem les conseqüències que això va comportar. Bé, estan en el llibre, jo no hi entraré en això. I com a teló de fons contemporani, en el desenvolupament de la realitat general, Marcel Grossman va tenir un paper important assistint a Einstein en l'assimilació del càlcul tensorial i en particular del càlcul absolut de Ricci Levi Civita. Hilbert va tenir un paper semblant al d'un catalitzador. Va organitzar un seminari que el va impartir Einstein, un seminari de 12 hores, a Göttingen, a principis de l'estiu de 2015. És segur que hi va assistir Hilbert Klein i crec que també Weil. I en l'obtenció de les equacions el novembre del mateix any. Emmy Noether va contribuir amb l'article de 1918, l'únic que té dedicat a, diguem, a física matemàtica, en què obtingué una teoria general de les quantitats conservades en l'evolució d'un sistema associades a les simetries d'aquest sistema. Tothom el cita sota la rúbrica de teoremes de Noether. Weil va publicar el 2018 un llibre, Raum, Zeit, Materie, Espai, Temps, Matèria, una exposició primerenca de les teories de la relativitat, del qual en van aparèixer diverses edicions en els anys posteriors. I de l'annus mirabilis es pot començar, evidentment, en català. Hi ha aquests dos textos de la Societat de Física per celebrar l'any mundial de la física, el 2005. Hi ha també aquest, l'any miraculós de l'Einstein, que en el qual podem llegir que la idea més feliç de la meva vida, d'Einstein, és que en caiguda lliure no es percep la gravetat i tots els cossos, independent de la seva constitució i forma, cauen de la mateixa manera. Una referència en caiguda lliure és inercial. Això és important perquè va ser el 1907 i va tardar encara 8 anys a acabar de trobar les equacions. En 1912, Albert Einstein va escriure des de Zurich al cèlebre físic Arnold Sommerfeld el següent: ara estic treballant exclusivament en el problema de la gravitació i crec que puc superar totes les dificultats amb l'ajuda d'un amic matemàtic, Marcel Grossman, però una cosa és certa, mai abans a la meva vida m'havia preocupat tant per res i ara veig amb un enorme respecte les matemàtiques, les parts més subtils de les quals considerava fins ara, en la meva ignorància, com un pur luxe. En comparació amb aquest problema, la teoria original de la realitat és un joc de nens, la restringida. El principi de relativitat general, que les lleis físiques s'expressen de la mateixa manera en tots els sistemes de coordenades, és a dir, s'han de poder expressar intrínsecament. Aquest crec que va ser realment el desllorigador de 1912. Però encara hi va tenir que tardar, va tenir 3 anys més per acabar-ho. Aquí vull explicar una petita cosa que a mi em va sorprendre fa molts anys, i és la següent. Jo no podia comprendre per què, en aquell moment, per què l'Einstein posava com a postulat que la velocitat de la llum era independent del sistema de referència. He explicat abans que si accepteu el principi de relativitat, això és una conseqüència de la teoria de Maxwell. Però em vaig encaparrar a mirar d'evitar la constància de la velocitat de la llum i vaig intentar aplicar el fet de que les transformacions entre sistemes
endoveir les lleis de grup. I em vaig trobar, després vaig veure que això ja estava fet, com no podia ser quasi d'una altra manera, que només hi havia dues possibilitats essencialment. Si el temps és absolut, T' igual a T, només hi ha la possibilitat del grup de Galileu, que és el de la mecànica Galileu, Newton, etc. Ara, si admeteu que T' és diferent de T, existeix una velocitat universal que surt de les propietats de grup, finita, diguem-li C, per exemple, tal que les transformacions són aquestes que veieu aquí a la pantalla, que són les transformacions de Lorentz de velocitat C. Els fets experimentals permeten concloure que C és la velocitat de la llum en el buit i, per tant, d'alguna manera, un ha pogut evitar l'axioma de la constància de la velocitat de la llum. La resta segueix com sempre. El 1908, Minkowski va introduir l'espai-temps de dimensió 4, que primer, al principi l'Einstein no li va fer gaire cas, més aviat s'ho mirava des de lluny, una noció que Einstein adoptà posteriorment com a pedra angular de la teoria general de la relativitat. Es diu un espai-temps de dimensió 4. Va ser una gestació molt lenta. El gran Dirac va publicar un llibre que es diu General Theory of Relativity, el 1975, 70 pàgines, 35 lliçons, 70 pàgines, des de l'òptica d'un físic. És un llibre molt bonic. És instructiu comparar-lo amb les exposicions d'Einstein o amb les de caire més geomètric, per dir-ho d'alguna manera, com per exemple el llibre de Jacques Bou, General Relativity for Mathematicians, teoria de la realitat per matemàtics. Bé, aquí a la pantalla podeu veure que el principi d'equivalència al concepte el 1917, el 1912 ja ho hem dit, el principi de relativitat general, el 1915 el seminari de Göttingen amb el Hilbert i el Poincaré, i aquí jo ara no tinc temps, mireu l'article de Sánchez-Ron en el volum Einstein, on explica que malgrat que el Hilbert va publicar les equacions 5 dies abans que Einstein, la prioritat és definitivament de l'Einstein i no us perdeu les explicacions del Sánchez-Ron. Aquí tampoc puc fer gaire més que explicar de les equacions de la relativitat que el sentit físic de l'Einstein va veure claríssimament que el que havia de fer era generalitzar l'equació de Poisson, que diu que la laplaciana de phi, que és la parcial respecte a x, parcial segona de phi respecte a x quadrat, més parcial segona de phi respecte a y quadrat, etc., és igual a 4 pi per la constant de Newton per la densitat de matèria. I de la relativitat restringida i el principi d'equivalència va arribar a la conclusió que el paper del potencial newtonià l'havia de fer aquest tensor mètric, aquest tensor riemannià, que li diuen GJK. Sempre treballava amb subíndexes. No? I va arribar a la conclusió que les equacions que podia tenir, hi havia a la dreta un terme molt polèmic, que és una constant per al tensor d'impulsió-energia, que d'alguna manera ha de donar compte de la matèria, i a l'esquerra el tensor d'Einstein, el tensor de Ricci, que s'obté a partir del de Riemann-Christoffel, menys R, que és la curvatura riemanniana, per la G, igual a aquesta proporció. Dit intrínsecament, seria el tensor de Ricci, que és un tensor que depèn de derivades d'ordre 2 dels potencials gravitatoris, de la G i JK, menys un mig de la curvatura per la G, més un terme que es pot afegir perquè la seva divergència és nul·la, lambda G, té que ser igual a KT. Els termes, aquests termes últims, menys un mig de RG més lambda G, es justifiquen d'una manera semblant a com Maxwell va introduir el corrent de desplaçament. Però aquí l'expressió és l'única i no hi ha espai ambient, és intrínsec, sota determinades hipòtesis, perdó, però aquesta expressió és l'única, sí, sota les hipòtesis que he esmentat, que sumada a Ricci dona un tensor en divergència nul·la. És un resultat de Poincaré anterior. I destacar la permeabilitat posterior entre
la relativitat general i la geometria diferencial. El llibre de Joan Girbau aplica els mètodes rigorosos de la geometria diferencial, capítols 1 i 6, a la física clàssica, capítols 7 i 13, i a la relativitat, capítols 14 i 20, primer restringit i després general. En concret, capítol 18, els fonaments de la relativitat general, capítol 19, camp gravitatori produït per una estrella, capítol 20, models cosmològics. El llibre enciclopèdic dels físics Misner, Thorpe, Wheeler, són 1.280 pàgines, compareu amb l'extensió del llibre de Dirac, il·lustra el domini de la geometria diferencial que van trobar necessari assolir per poder donar compte cabal de la teoria de la gravitació d'Einstein. I aquí és de la lliçó de Kip Thorne en l'ocasió del seu doctor honoris causa a l'UPC el 25 de maig de 2017 i diu: l'any 1980 em va quedar clar que les fonts més fortes que LIGO, el detector d'ones gravitacionals, detectaria probablement serien col·lisions de forats negres. Per detectar les ones de les col·lisions i extreure la informació, necessitarem un catàleg de totes les formes d'ona que podrien produir les col·lisions. Calcular aquestes formes d'ona era tan difícil que no es podia fer només que amb llapis i paper. Caldria simulacions per ordinador. Resoldre les equacions de la realitat d'Einstein en un ordinador, una empresa anomenada relativitat numèrica. I d'això és del que vam parlar, com dic aquí, ja que havia llegit el seu llibre on s'especulava com serien aquestes formes d'ona i la part més dubtosa, abans del xerric final que podeu veure, a veure si me'n surto, podeu veure aquí, va resultar ser més senzilla del que havia esperat en aquest llibre. Bé, aquí en aquest gràfic podeu veure les trajectòries dels dos forats negres i un gràfic de com va la simulació. L'Antoni Roca em va dir que en Girbau li havia suggerit que havia de parlar de varietats d'Einstein, Einstein manifolds, no? Bé, no em puc dir gaire res, perquè primer per manca de temps, però sobretot que si traieu la T de les equacions d'Einstein, resulta una cosa que és purament matemàtica. I aquesta cosa purament matemàtica són les varietats d'Einstein, que és que el taxó de Ricci sigui proporcional, es pot veure arreglant l'equació, sigui proporcional a la mètrica. I el llibre aquest és de Bessès, un llibre magnífic, sí, bueno, per la gent que li agraden aquestes coses, i hi ha molts exemples d'això, per exemple, en dimensió n, doncs el tensor de Ricci és lambda per g, on la lambda és dues vegades la lambda majúscula, la constant de gravitació, la constant cosmològica, dividit per n menys 2. L'espai euclidi ho és amb lambda igual a 0, l'esfera SN ho és amb lambda igual a n menys 1, l'espai hiperbòlic de dimensió n ho és amb lambda igual a menys n menys 1, l'espai projectiu complex, això ja és molt més matemàtic, de dimensió n ho és amb lambda igual a n més 1, i hi ha tot un reguitzell de varietats que es diuen de Calabi-Yau, en què lambda és 0 i que s'usen en teoria de cordes d'una manera molt extensa. I com a llegats, no em puc dir gaire res, però jo crec que hi ha aquest llibre de Penrose, de 2005, la via cap a la realitat, una guia completa a les lleis de la natura. Jo el tinc una mica com a llibre de capçalera. I també el llibre de 2006, que es va editar doncs, amb personalitats molt prominents del món de la geometria, les matemàtiques, la física,
aquest llegat de l'Einstein. És un llibre també molt recomanable, en particular l'article d'Atia, que el van fer honoris causa a l'UPC l'any 2008, i que explica una mica física i geometria, no? La relació. Ara, hi ha un prefaci de Penrose, del llibre de Pais, i vull llegir, per resumir una mica, diguem, les contribucions d'Einstein. Einstein va ser el primer a trencar amb la física clàssica de l'època i a introduir la crucial idea quàntica ona-partícula. La idea que tot i que la llum era una ona electromagnètica, de vegades s'havia de tractar com una col·lecció de partícules, ara anomenats fotons. A través d'aquest treball, Einstein va descobrir l'explicació de l'efecte fotoelèctric, que finalment li va guanyar el Premi Nobel, per això en parlarem després, va proporcionar a la seva tesi doctoral un mètode nou per determinar les mides de les molècules en un moment en què la seva mateixa existència encara era controvertida. Va ser un dels primers a comprendre la naturalesa detallada del petit moviment brownià, de petites partícules en suspensió, i a proporcionar un començament a la nova física estadística. Va aportar idees claus que van portar al desenvolupament dels làsers. I tot això per no parlar de les seves teories revolucionàries de la relativitat especial i general. Perdó. Aquí, bueno, un segon de publicitat, vull dir, dins dels nous horitzons científics, aquest llibret en particular, en la secció 4, expliquem la geometria de Minkowski que en termes de la geometria de Clifford, que per cert la va redescobrir Dirac per fer la teoria de l'espin relativista. I després a la secció, al capítol 3, un estudi de l'espai-temps de Minkowski mitjançant les àlgebres geomètriques. I en aquest llibre hi ha bastantes altres coses. I per acabar, crec que és oportú dir que Gauss va fer la teoria de superfícies i en relació a la topografia terrestre. L'Einstein, amb la simetria riemanniana, que generalitzava la de Gauss, va fer la relativitat general i va fer la topografia de l'univers, que això ens permet veure, per exemple, aquests cúmuls de galàxies, ens permet veure les lents gravitacionals, ens permet veure el forat negre que hi ha al centre de la galàxia, a Sagitari A, amb tot ple d'estrelles que estan fent les òrbites keplerianes i que són un indici de que aquí hi ha el forat negre que ara doncs, ja es va arribar a veure. I moltes gràcies. Podeu trobar les transparències, si voleu, en aquesta direcció. Bueno, buenos días a todos. Bueno, yo parlaré castellà perquè me trobo més àgil i tinc més fluidesa, etc. Primero quiero dar las gracias a la comisión y en particular a Toni Roca por haberme invitado a este acto, que para mí es... representa una cierta añoranza, porque soy de los pocos supervivientes que participaron en las jornadas Einstein de 1979, cuando se hicieron en conmemoración del centenario del nacimiento. 44 años después, que es la edad que tenía Einstein cuando visitó Barcelona, pues yo estoy aquí otra vez. Y Toni Roca me encargó que, en la medida de lo posible, pues no exactamente estas palabras, pero quería decir esto, que no hablase de física estricta, de física pura, sino que utilizase mis conocimientos posibles de historia, de filosofía de la ciencia, etcétera, para hacer algo y me lo dejó a mi libre albedrío. Y mi libre albedrío adoptó el reto de hablar de Einstein sin escribir una sola fórmula, que tenía ganas, y además también tenía ganas de hablar sobre el método científico, porque el método científico yo creo que es un mito de los científicos si se lleva a sus extremos, es decir, hay mucha mitología en el método científico.
Y como el método científico está muy de actualidad y la filosofía de la ciencia también, pues Einstein dio lugar a que se desarrollaran ambas, mucho la filosofía de la ciencia y mucho también la historia y la historiografía de la ciencia. Basta hacer referencia a las obras completas, a los collected papers de Einstein, que se llevan publicando desde el año 86, que va por 16 volúmenes de los 30 previstos y que ha hecho desarrollarse mucho, mucho las técnicas para editar collected papers, porque involucran a un enorme número, una cantidad enorme de historiadores para seleccionar documentos, para darles la forma precisa, etc. De modo que este homenaje a Einstein va a ser a través del método que él siguió, y así yo también me realizo un poco. Bueno, el método científico, yo pongo ahí el llamado, sin entrar en detalles, he ido simplemente al diccionario de Oxford y ahí tienes lo que dice, ¿no? Quiero decir que es un procedimiento, dice, característico de las ciencias naturales, ya lo ve, y ahí está simbolizado lo que es decir, en el método científico parece que uno observa, después de observar se plantea cuestiones y con las cuestiones y el intelecto formula unas ciertas hipótesis que dan lugar a experimentos para contrastarlo, se sacan unas conclusiones, se aplican, etc. Bueno, entonces, en este esquema, aquí hay un paso, que es el de las cuestiones, a las hipótesis, que parece que es una cosa, que, es decir, que uno mira las cuestiones y con la cabeza. Ese paso tiene una estructura fina, enorme, que normalmente no se contempla y en la que el observador juega un papel mucho más destacado de lo que en principio se piensa. Y entonces, en ese sentido, lo que yo quiero aquí destacar es las cuestiones que pongo aquí. Una, que la creación científica no es seguir un método al pie de la letra. Es decir, que allí hay lugar para aventuras del conocimiento, para posicionamientos personales que ahora detallaremos y que hacen que esa idea del método científico no sea, es decir, se humanice, que no se quede en el corsé con el que habitualmente se concibe. Y yo, para destacar el hueco este que he señalado antes entre la observación y las hipótesis o la teoría, pues para destacar eso, voy a poner unos ejemplos muy, muy pocos. Y es, en el primero de ellos, voy a ver como algo que en principio no tenía que jugar ningún papel en ese esquema de estereotipado, que es el de la intuición, que juega un papel en el método científico tan grande o mayor que cualquiera de los otros elementos. Y esto no se cuenta. Destacaré también, y para la intuición utilizaré a Faraday y a Maxwell, volveremos a hablar de las ecuaciones de Maxwell, pero sin escribirlas. Y en Einstein, a propósito de Einstein, quiero hablar de la idea de los preconceptos, es decir, cómo juegan otro papel importantísimo en la creación científica, ideas que no tienen ninguna justificación en base a estrictamente a experimentos, porque con los mismos experimentos uno puede sacar unos conceptos y otros. Con los experimentos de Faraday y luego Maxwell veían campos propagándose por el espacio, mientras que Ampère no veía más que influencias entre corrientes eléctricas. Y los dos veían lo mismo. Luego ahí hay algo que no. Y finalmente, por hablar de algo un poquito de esto de filosofía de la ciencia, pues yo quería destacar en el libro al que se ha hecho referencia de la autobiografía de Einstein, hay unos diálogos entre el filósofo de la ciencia, Reisenbach, y Einstein, que me han parecido ilustrativos de lo que yo quiero decir aquí. Pues vamos al grano. A ver, un ejemplo ilustrativo. Yo pongo aquí,
Maxwell, a la vista de los experimentos de Faraday, tiene el propósito de dar rigor a aquello, y dar rigor es darle una formulación matemática. En la formulación matemática de esto, pues Maxwell, que curiosamente, lo pongo ahí porque es una curiosidad, nace el mismo año que Faraday introduce la inducción electromagnética, es decir, que no solo el electromagnetismo produce electricidad, sino que la electricidad produce magnetismo, que es un fenómeno dual, y justamente muere cuando nace Einstein. Bueno, pues yo aquí destaco tres o cuatro etapas de las aportaciones de Maxwell, y es en el año 56, el primer trabajo que tiene, aquí tiene el título, habla sobre las líneas de fuerza de Faraday, eso que Faraday veía ahí. Y entonces lo materializa en unas ecuaciones basándose en una analogía que él dice que existe entre la propagación de un fluido incompresible, que es una ficticia, y la del campo electromagnético. Y con eso, y si uno, por más que se lo lea, no ve clara la deducción, deduce la primera formulación de las ecuaciones de Maxwell, aunque sin corriente de desplazamiento. Bueno, ante la crítica, las críticas que hay de su manera de razonar, primero que una analogía no es suficiente y que luego qué magnitud de este es análoga con qué magnitud de esto, no hay justificación ninguna, él mismo, en los años 61-62 tiene 5 o 6 trabajos, todos con el mismo título, donde ya las líneas de fuerza no son líneas de fuerza de Faraday, sino son líneas de fuerza físicas. Pues entonces ahí él se le ocurre que para deducir esas ecuaciones, se le ocurre idear un modelo mecánico. Ese modelo mecánico está constituido por bolas, poleas, vórtices giratorios, que engranados perfectamente transmiten, los vórtices representan las partículas magnéticas. Con el magnetismo las acciones ya no son línea a línea, sino son, no son en la dirección de los objetos necesarios. Entonces tiene que idear mecanismos en los que se transmitan acciones no así así. Idea vórtices magnéticos que con las partículas, bolitas eléctricas y unos mecanismos enormes, curiosamente, deduce las mismas ecuaciones que había deducido con su modelo, perdón, con su analogía. Esto lo pongo aquí porque yo no recuerdo dónde lo leí, pero sí que leí que, no sé si era Pierre Duhem, que cuando leyó estos trabajos y dice que por fin, porque con la analogía no se habían enterado mucho, que cuando por fin uno cree que va a entrar en el templo del electromagnetismo, tiene la impresión de que se ha equivocado y que se ha metido en una fábrica, dice, simbolizando este tipo de artificios. Bueno, le llueven las críticas por razones parecidas. ¿Qué justificación hay para todo esto? Llegamos 3 años después. Y en 3 años después ya hay una teoría, ya no son líneas de fuerza, ya es una teoría del campo, donde cambia también de parecer. Dice, las ecuaciones de Maxwell, quizá debamos olvidarnos de justificarlas porque no convencía a nadie y que nos dediquemos a aplicarlas. Y si su aplicación da resultados positivos, eso es lo que confirma las ecuaciones, no una demostración. Y eso es lo que hace. Y lo culmina en su famoso tratado del 73, una de las obras clásicas de la historia de la física. Y allí, ¿qué hace? Pues abandona todo esto y postulado 1, postulado 2, es decir, una versión axiomática, inatacable. Se ha perdido la intuición, ya empezamos aquí con la física moderna a desarrollarse y se sacrifica en aras de unos postulados. En esos postulados, claro, si uno lo mira dice, no, es que las ecuaciones las deduce, pero no, hace trampas. Se inventa un lagrangiano para que aplicándole las ecuaciones salgan las ecuaciones. O sea que no postula las ecuaciones, pero postula otra cosa que conduce directamente a las ecuaciones. Bueno,
Aquí pongo dos ejemplos, los pueden leer. Uno de Hertz, en el que dice que no ha podido. Que no ha podido. Es decir, que Hertz es el que confirma las ondas, la existencia de las ondas electromagnéticas. Pues dice que en sus trabajos no ha sido posible guiarse por el libro de Maxwell, ya por el libro, Es decir, que no se entiende aquello, la justificación, es que me quieren decir siempre. Y Pierre Duhem dice lo mismo, ¿no? O sea, dice, bueno, esboza una teoría, se está refiriendo a todos los trabajos de él, a todos los intentos de Maxwell por explicar su teoría. Y dice que no hay forma, pero que es un método que, además de dar una teoría definitiva sobre el carácter, la naturaleza electromagnética de la luz, pues entonces está representando en aquellos tiempos ya una idea global en virtud de la cual la mecánica de Newton y sus perfeccionamientos por Lagrange, Hamilton, todos ellos, era la descripción del mundo de las partículas y este era el mundo, la descripción del mundo de las ondas, otro mundo distinto, dos mundos aparte uno del otro, no se relacionan en el campo electromagnético en aquella época, en principio no hay partículas, y en el mundo de Newton pues no hay campos. Bueno, incidentalmente, ya que está aquí, incidentalmente diré que esta sensación, que es importante luego para los trabajos de Einstein, esta sensación de que la física estaba hecha a finales de siglo, dio lugar a una perspectiva muy generalizada de que los descubrimientos por venir serían poco importantes. De hecho, Lord Kelvin dio una conferencia sobre el estado de la física en aquel momento, hacia el cambio de siglo, y dijo que, bueno, que al principio, en estos términos que yo he dicho, la física estaba acabada. Según Michelson, no estaba acabada, pero faltaban contribuciones a la sexta cifra decimal, decía él simbólicamente, es decir, que lo que se hiciera era perfeccionar lo que lo he hecho. Pues lo que él decía, que solo quedaban dos pequeñas nubes. Una nube pequeña era que los calores específicos, ya saben, el calor específico, el calor que necesita un cuerpo para aumentar su temperatura, pues eso obedecía unas leyes de la física clásica según la cual para subir un grado la temperatura no importaba a qué temperatura estaba. Esto venía del teorema de equipartición de la energía, los calores específicos eran constantes, pero al medir bajas y bajas y bajas temperaturas en los laboratorios de Berlín, se veía que los calores específicos cada vez bajaban más. Y eso no lo preveía la física clásica. Entonces, para él eso era una nube que había que aclarar. Y la otra nube era que, claro, para que el campo electromagnético se propagara, incluso en el vacío, quiero decir, aquellas oscilaciones, algo tendría que oscilar. Y la física, en numerosas ocasiones, cuando necesita un algo del que no se sabe mucho y tal, el éter, pues allí vino el éter electromagnético, porque había habido muchos éteres en la historia de la física. Y el éter electromagnético pasó a ser el éter también de la luz, puesto que como la luz ya se había identificado, pues ya a partir de entonces el éter luminoso y el éter electromagnético eran lo mismo. Pues ya lo saben, el movimiento de la Tierra a través del éter era un misterio. Los experimentos de Michelson daban unos resultados insospechados y dijo que la segunda nube era aclarar la naturaleza del éter y la participación de la Tierra en el mundo del éter. Esas dos nubes, la primera dio lugar a la física cuántica, porque al tratar de resolver el problema de los calores específicos a bajas temperaturas, empezaron a tal, hasta que se llegó a la física, a la mecánica estadística de Bose-Einstein. Y la segunda nube, la del éter y la del movimiento, dio lugar a la relatividad. Así que así estaban las profecías a finales del siglo. Bueno, lo que he tratado de decir con estos ejemplos es que la intuición, o sea, da la impresión de que Maxwell, antes de ponerse a escribir una línea sobre la justificación teórica, es como si tuviese en la cabeza, porque haga lo que haga, y hace cosas rarísimas y distintas y que nadie entiende, le salen las ecuaciones. Es difícil entender que
que un método rígido, un método científico encorsetado y tal, pues fuese el único responsable de eso. A ver, sobre Einstein, paso al segundo de los apartados que yo quería destacar. Einstein es muy consciente de la importancia de los preconceptos, de modo que cuando en el año 9 Perrin con sus experimentos confirma las previsiones de Einstein sobre el movimiento browniano, que se basa en la existencia de moléculas, que contra lo que los físicos y los químicos del cambio de siglo pensaban, no había sido demostrado todavía. Todo el mundo estaba convencido, se hacían hasta modelos atómicos, pero nadie había demostrado que la última realidad fuese atómica o molecular, que en aquellos tiempos no se diferenciaban en mucho, los átomos y moléculas eran. Los químicos llevaban con la existencia, trabajando como si los átomos existieran muchísimos años ya. Bueno, pues se sabe, está comprobado que después de los experimentos de Michael, de Perrin, la gente pasó a creer en la constitución molecular de la materia. Pero Einstein dice, esto que pone, dice, quedaron numerosos escépticos, Oswald Mach, que no creían en los átomos, creían que la física no se podía elaborar sobre unas entidades indetectables, invisibles, inmanejables, que eso no era ciencia, la ciencia se debería apoyar en conceptos más, él sugería la energía como principio, como pasa con la termodinámica se apoya solo en conceptos macroscópicos, nada de tal. Y con ello, y observando unas leyes que más o menos ya saben, es la conservación de la energía y que la energía se puede transformar con algunas restricciones, o sea, que energía, trabajo, calor se pueden mezclar entre sí con algunas restricciones, la termodinámica con eso consigue una disciplina que no tiene nada que ver con las otras, que no necesita de las otras para verificarse. Se podía hundir el electromagnetismo y la mecánica y la termodinámica subsistiría. Por eso Einstein es lo que, para Einstein, eso es lo que él llama una teoría de principio. Y él siempre trata luego de obtener, por ejemplo, en la relatividad especial, ya lo muestra, una teoría de principio. Es decir, algo que no se resienta de lo que pase a las demás. Los postulados de la teoría de la relatividad no se resienten de lo anterior. Y son casi luego la relatividad consecuencia. No es tanto una ley de la naturaleza como unas consecuencias directas de cómo medimos espacios y tiempos, cómo sincronizamos nuestros relojes y cómo en la práctica. Bueno, entonces Einstein dice aquí esto. Dice, se trata, estos que no creían en los átomos, dice él, se trata de que están perturbados, o sea, los instintos, por prejuicios de carácter filosófico al interpretar los hechos. El prejuicio, esto es importante, que aún no ha sido extinguido, consiste en creer que los hechos por sí solos, sin ninguna construcción libre conceptual, pueden y deben proporcionar. Y dice, semejante ilusión es solo posible porque no es fácil tener conciencia de la libre elección de tales conceptos. Uno no se da cuenta de que elige esos conceptos porque se han utilizado toda la vida y entonces ya uno no se plantea, ya está. Quiero decir, aparecen como directamente conectados con el material empírico. Bueno, esto a veces a Einstein se le ha dicho, pues bien, te lo podías haber aplicado tú con la física cuántica. Que está, claro, el prejuicio de él, que no se basa en nada, es que la teoría de ser realistas, locales y, por tanto, deterministas. Y es Bohr el que muchas veces le dice, oye, y Ehrenfest, recuerda lo que te pasó con la relatividad, que estás jugando el papel distinto. Bueno. En el debate que hay entre, voy a hablar ahora un poco de cómo la filosofía que tiene uno, la filosofía que tiene un científico, influye mucho, o incluso decisivamente puede ser, en el desarrollo de su propio método científico. Por ejemplo,
es muy fácil observar que entre los científicos que creen que la ciencia es un descubrimiento, está ahí, y el detective encuentra al criminal, reconstruye tal, y los científicos que creen que es una construcción, hacemos un edificio, pues esos son, eso nadie le va a convencer a uno a priori de qué es la ciencia. Si hiciéramos aquí una encuesta, si se cree que es un descubrimiento o si se cree que es una construcción, no sé qué saldría. Espera, lo probamos. ¿No os importa levantar la mano a los que creáis que se está descubriendo algo? Caray, qué modernos sois. O sea, creéis que es una construcción científica, me alegro. Bueno, entonces, claro, todo encontró la ley, descubrió todo este lenguaje, habría que... Pues bien, el Reichenbach, el filósofo de la ciencia, estaban los filósofos de la ciencia, los lógicos como Reichenbach, están interesados en reconstruir, desde el punto de vista de lógica, una teoría. Para un físico, pues uno expone las tres leyes de Newton y ya está. No se pregunta, normalmente, si para escribir fuerza igual a masa por aceleración y que eso tenga sentido, hay que describir antes cómo se miden fuerzas, cómo se miden masas y cómo se miden aceleraciones, independientemente de las leyes de Newton, y eso no es trivial. Algunos, yo diría que hasta profesores, seguro, porque yo se lo he oído de determinadas... No, es que en el fondo la segunda ley de Newton es una definición de fuerza. Claro, entonces ya está, no tienes nada que preguntar, pero sí que le puedes decir, es curioso cómo una definición cambió la física, ¿eh? Porque claro, la física de Newton alteró todo. ¿Cómo va a ser eso una definición? Es que la segunda ley ya contiene la primera, sí. Bueno, pues el filósofo de la ciencia lo que hace es decir, definiciones claras, relaciones, que son las leyes, que sean independientes unas de otras, aplicaciones, consecuencias, y con todo eso teje una red, ¿eh? En la cual se desplaza uno claramente y en sentidos unívocos. Pero el físico no, el físico hace lo que puede. Y entonces en esto, en la pelea entre ellos dos, Reichenbach, dice que en todos sus escritos, que la relatividad, una vez que se ha hecho el experimento de Michelson, era lógico, y Einstein, muy, muy cabreado siempre con eso, llega a decir que él ni conocía el experimento de Michelson, que no, que lo que dicen los lógicos es para justificar su reconstrucción, pero que eso no es el contexto del descubrimiento, es el contexto de la justificación, que es en el que, naturalmente, es en el que nos movemos los profesores de ciencias, no de historia de la ciencia. Bueno, entonces aquí le explica lo que dice y llega, pues claro, a que dice el filósofo no está interesado en el contexto del descubrimiento. Y Einstein le viene a decir, pues no sabéis lo que os perdéis, porque ahí es donde está el meollo de la creación científica y de las teorías y de tal. Un momentito. Y sigue diciendo, que a pesar de todo el aparato matemático de las relatividades generales, algunos de ellos, como hemos visto, sumamente sofisticados, dice, en el fondo esto representa el triunfo del empirismo radical. Es decir, se han observado unos hechos y ya está. Y esto ha entrado en un terreno que es el de las matemáticas de alto rango que parecía reservado a la especulación pura. No, ha sido el experimento de Michelson en concreto. Einstein se harta de decirle, en el libro que está abajo, es el que ha hecho referencia también Sambo antes, es la autobiografía científica donde varios, bueno, todos los que han colaborado, habían colaborado a la relatividad y a la cuántica del momento, presentan una memoria y Einstein al principio cuenta, según él, su autobiografía científica y al final del libro él responde, se llama Reply to Criticism,
responde a las críticas que algunos han hecho de, por ejemplo, Reichenbach. Bueno, pues allí dice que hay datos que no están ahí deducidos de la experiencia y que son algo personal. Y es muy, a mí me resulta muy interesante el párrafo este de rojo, que si pueden leer ahí, viene a decir, pues eso, que el científico, a los ojos del filósofo, dice, puede parecer un oportunista sin escrúpulos. ¿Por qué? Porque unas veces parece realista, es decir, es un descubridor. Y otras veces es un positivista al considerar que, bueno, al considerarse, no, que me he saltado, realista, el idealista, que es el constructor, es decir, el que los conceptos y teorías son libres del espíritu humano. Positivista al considerar que sus conceptos vienen de la experiencia sensible, dice, incluso textual, dice, puede aparecer como platónico o pitagórico, el énfasis está en la contestación escrita de él, en cuanto considera la simplicidad lógica como una herramienta indispensable para sus investigaciones. De modo que Einstein le reconoce allí que el científico no es nada, que no se le puede encuadrar, que cada uno, y estamos viendo ejemplos, hace lo que puede. El método científico es un marco, pero es un marco muy amplio. Bueno, para acabar, quería citar algunos elementos que son típicos de episodios distintos de la creatividad de Einstein. Se ha destacado mucho que el no estar vinculado con la ciencia oficial, ni con las universidades ni nada, en el año 5, facilitó mucho el que pudiera abordar determinados problemas con una osadía no habitual. Es decir, uno que está muy ligado no puede hacer cualquier cosa porque tiene jefes, tiene orientaciones, tiene directrices, entre comillas, directrices científicas en base a los campos de investigación que hay. Bueno, pues, por ejemplo, yo he hablado antes de que hay dos realidades hacia el cambio de siglo, ¿no? Que parecía que había un mundo del discreto propio de la materia y un mundo del continuo propio de la radiación, y que cada uno estaba descrito por dos. Entonces, un problema se enfocaba con una o con otra. Bueno, pues un rasgo de osadía de Einstein es mezclar esos dos campos. Es decir, ¿por qué van a ser incompatibles? Y entonces lo hace en dos ocasiones muy importantes. Una, en la analogía que existe entre el gas y la radiación del cuerpo negro, en este caso, le hace, o sea, ve que el gas le pasa en una serie de cosas, a la radiación otra. No olvides que hay termodinámica de la radiación, por tanto, aquí se puede hablar de entropía, energía, temperatura, y aquí también. Entonces, maneja unas expresiones para la entropía del gas y otras para la entropía de la radiación electromagnética, que uno dice, hombre, si donde aquí se pusiese energía, aquí se pone un número natural por H, ¿no? Es que sale lo mismo. De modo que dice, ah, pues a ver si es que resulta que el papel que juegan las moléculas, la energía de las moléculas, aquí lo va a jugar NH, ¿no? Y empieza, ahí empieza lo suyo. Al final, otro ejemplo es el del movimiento browniano, donde en el movimiento browniano, al principio, el movimiento browniano, ya se sabe, es el zigzag de unas moléculas de polen en unas disoluciones. Al principio se pensó que aquello eran corrientes de convección, que si era la temperatura. Alguien pensó que el polen, como estaba muy, muy ligado a la vida, pues que aquellas moléculas eran moléculas que tenían algo que ver con la vida. Bueno, enseguida todo eso no resistió a las mínimas pruebas. Y entonces a Einstein se le ocurrió que si la naturaleza estaba constituida por moléculas, las moléculas de polen, que son grandes comparadas con las de las disoluciones, deberían recibir golpes de las otras. Y ese golpe les haría avanzar
pero el líquido en su conjunto las frenaría. Entonces, ¿por qué no calculamos las dos cosas a ver qué sale? Bueno, eso es lo que hace. Pero entonces, para calcular los golpes a las moléculas, utiliza la teoría cinética de los gases, donde individuos, discretos, todos. En cambio, para el freno, utiliza la teoría de las disoluciones de Van't Hoff, que es el medio continuo. Entonces, utiliza los medios discretos para... Esto, siempre estas teorías, en cuanto se violan estas cosas, siempre caen mal y le costó mucho, mucho que eso se admitiera, hasta que Perrin, como hemos empezado diciendo, por citar. Bueno, para acabar, que me han dicho media hora y no quiero pasarme, que sí, que la formulación, perdón, la observación, la inducción, la formulación, todo esto que forma parte del método científico, no hay que negarlo, pero siempre hay algo más. De ese algo más, yo me he referido a la intuición, a los preconceptos, hasta ideas del creador sobre la propia ciencia, pero se podría encontrar más. A punto uno. Cuando Bose trataba de... Ya existía el fotón. Cuando Bose trataba de encontrar la ley de la radiación, había que ver cómo los fotones se distribuían entre los distintos estados posibles y no encajaba nada. Hasta que se le ocurrió a Bose, que era buen conocedor de las obras de Boltzmann, dice, hay Boltzmann, hay unos sitios donde mete las moléculas de gas en unas ciertas celdas en el espacio de las fases, voy a copiárselo. Cree que se lo copia, porque al hacer ese reparto, Boltzmann considera las partículas como distinguibles, es decir, como si yo repartiese entre todos los que estamos aquí, pues libros de distintos, pues claro, son libros distintos, si no se le cambia al otro, son repartos distintos. Pues Bose lo repartió como si fuesen monedas de euro. Le daban monedas de euro y si uno le da una moneda, le cambia al otro, el reparto es el mismo. Bueno, pues se equivocó. Boltzmann le habría suspendido. Pues Einstein, que era un lince, dijo, pues si haciendo esta cosa mal sale la teoría cuántica de la radiación, ¿por qué no hacemos esta cosa mal con la teoría de los gases y a lo mejor nos sale una teoría cuántica de los gases? Y eso es lo que hizo. De modo que de ese error nacen las mecánicas estadísticas cuánticas antes de aparecer la física cuántica. Esto da que pensar y sería motivo de tal, porque uno dice, no, primero son las mecánicas, luego las cuánticas y luego la mecánica estadística. No. Bueno, podríamos dar muchas cosas. Hay libros que se llaman descubrimientos obtenidos por serendipia, o sea, por casualidad, por error. Hay todo lo que uno quiera que no forma parte del método científico. Y con esto solo destacar que yo me ocupo mucho de Einstein y tal, pero este caso es mucho más general en cuanto a la práctica científica, ¿eh? Muchas gracias. Bé, doncs, bon dia a tothom, a tota l'audiència. Moltes gràcies per Antoni Roca per haver-me convidat a participar en aquesta jornada. I he de dir que primer vaig estar dubtant en acceptar, perquè jo no sóc experta en Einstein i, per tant, em sentia com una mica incòmoda pensant, a veure, jo què explico ara aquí, perquè puc explicar... coses que tothom ja coneix o fins i tot doncs, equivocar-me. No? Llavors vaig pensar, bé, com que jo sóc astrònoma i astrònoma observacional, doncs potser el que podem és explicar alguns de les prediccions de l'Einstein i com a través de les observacions les hem constatades. Llavors bé, en aquest dibuix que tenim aquí veiem molt clar aquest espai corbat. No? Avui en dia tots sabem que la relativitat general, la teoria de la relativitat general, doncs prediu que l'univers té una curvatura, no? Que la gravetat forma part d'aquest propi univers, de manera que cada punt de l'univers, cada punt de l'espai, espai-temps, doncs té una curvatura relacionada amb la quantitat d'energia i moment que hi ha en aquell lloc, que té relació, evidentment, doncs, amb la
matèria i amb l'energia que hi ha en aquell lloc, la matèria i la radiació que hi ha en aquell lloc. No? De manera que representat així, si ens imaginéssim un univers com una làmina, un espai de dues dimensions amb una làmina elàstica i posem aquestes tres boletes amb diferents masses, doncs tindríem unes curvatures diferents. I lògicament, doncs, la llum quan es propaga, perquè els astrònoms bàsicament ens basem en la llum que rebem, la major part de la informació que extraiem del nostre univers prové de la radiació electromagnètica que ens arriba dels objectes que componen aquest univers, doncs, quan aquests fotons viatgen per aquest espai, es veuen obligats a seguir les geodèsiques, es veuen obligats a seguir la forma que té aquest espai. Això, en l'Einstein, això és el que deia, no? que la trajectòria que segueixen els fotons en aquest espai, doncs és una trajectòria que es veurà obligada a seguir la forma que té aquest espai, la geodèsica, el punt més curt entre dos punts. El 1911 l'Einstein ja va suggerir que si consideraven una observació en el moment d'un eclipsi solar, és a dir, nosaltres tenim el Sol, clar, evidentment quan el Sol no el tenim eclipsat no podem veure les estrelles del voltant perquè la llum del Sol ens enlluerna, però en un moment d'un eclipsi, que la Lluna tapa el Sol, podem veure les estrelles que hi ha al voltant. Clar, algunes d'aquests fotons passen arran del Sol i d'acord amb la teoria de l'Einstein, doncs, com que l'espai, el Sol ha corbat a l'espai en la seva posició, doncs aquests fotons han de seguir una trajectòria corbada. El que va predir ell en el 1911 és que aquesta desviació que tindria un raig de llum passant just per el limbe, just per arran del Sol, seria de 0,83 segons d'arc. Segons d'arc, ja sabeu, és un grau dividit per 60, és un minut, i tornat a dividir per 60 seria un segon d'arc. Llavors, bé, aquesta desviació del raig de llum, de fet, la idea de que aquesta desviació havia d'existir no és originària de l'Einstein, sinó que ja en Newton la va insinuar en el seu llibre, el 1714, uns quants en llibre d'òptica, i després, doncs, al segle XVIII i a principis del segle XIX, en Cavendish i en Solder doncs, també van proposar-la. Llavors, de fet, diguem-ne, doncs, bàsicament el que l'Einstein predeia amb aquest 0,83 segons d'arc resultava que era més o menys la mateixa predicció que la que es feia amb la teoria newtoniana, és a dir, més o menys el mateix valor. Ara bé, l'Einstein el 1915 va reformular aquest càlcul i se'n va adonar, perdoneu, és l'única fórmula que posaré, se'n va adonar doncs, que en aquesta desviació doncs, era proporcional a la massa que té, en aquest cas, el Sol, no? I la R, que és la distància a la que el raig de llum està passant pel centre del Sol. I aquest angle teta, aquest angle doncs, és la desviació que nosaltres tenim. Doncs, vist d'una altra manera, si nosaltres ens mirem des de la Terra en un moment que hi ha un eclipsi, doncs aquesta estrella, que en principi no veuríem perquè és darrere, el raig de llum passa arran del Sol i a nosaltres el veiem com si ens vingués d'aquesta direcció. El nostre cervell interpreta que el raig de llum ve d'aquesta direcció. És com si l'estrella, en lloc de tenir la posició real, tinguéssim una posició aparent, una posició percebuda en aquest costat d'aquí, no? Llavors, en aquests nous càlculs que va fer l'Einstein, el número del valor d'aquesta desviació és el doble del que havia predit, és el doble del que prediu la teoria newtoniana, és de 1,75 segons d'arc. Llavors, bé, va arribar el moment d'un eclipsi de sol, que és molt famós, que segurament doncs, coneixeu i en l'exposició s'explica, doncs aquest eclipsi de total del 1919, i la Real Societat Astronòmica d'Anglaterra va organitzar doncs, expedicions per anar a mesurar aquest eclipsi i precisament doncs, per anar a fer fotografies del moment en què tapem el Sol i veiem les estrelles que hi ha al voltant, per després doncs, comparar les distàncies relatives entre les estrelles i veure si realment es complia o no es complia la teoria de la relativitat. És a dir,
és la desviació dels raigs de llum, la confirmem o no, i amb quina quantitat es desvia, si és la teoria newtoniana o si és la teoria d'Einstein. No? Això va ser expedicions al Brasil, a l'illa Príncipe, al golf de Guinea, i després, doncs, això va ser l'any 19, i l'any 20, doncs, això es van publicar els resultats, i aquests resultats van confirmar exactament doncs, que la deflexió de la llum, aquesta desviació que veiem del raig de sol, doncs, correspon a aquest 1,75 segons d'arc i, per tant, doncs, que correspon a la teoria de la relativitat general, a les prediccions de la teoria de la relativitat, un dels èxits de les prediccions de l'Einstein. Evidentment, això no era fàcil, perquè les distàncies relatives entre les estrelles doncs, canvien per l'efecte de l'atmosfera, canvien per les distorsions del pla focal, hi ha molts efectes aquí, però després de corregir-ho tot doncs, es va quedar una diferència i aquesta diferència només es podia explicar per la deflexió de la llum que l'Einstein havia predit. Molt bé, doncs això... si ho representem amb aquesta simulació, està exagerada una mica en quant a dimensions, però és simplement, doncs ja ho veieu, quan el sol està passant per aquí, doncs el que estem veient és que l'aparença és que les posicions de les estrelles que hi ha al voltant estan canviant. I, evidentment, el canvi és més important com més a prop estiguem del Sol i, evidentment, com més massa tingui el Sol, aquesta distorsió doncs, també serà força més gran. Bé, doncs ja tenim que l'any 1920 vam confirmar la teoria de relativitat. Bueno, on es podria plantejar que no només és el Sol qui fa aquest efecte de... distorsionar, de torçar els raigs de llum, la trajectòria dels raigs de llum, perquè l'espai està corbat. I, per exemple, si ens plantegem Júpiter, que és el nostre planeta més gran del sistema solar, doncs podríem pensar si també fa aquest efecte o no fa aquest efecte. Quina qüestió tenim aquí? Doncs que Júpiter té una massa que és una mil·lèsima, més o menys, la mil·lèsima del Sol. Per tant, l'efecte ja no és un segon d'arc, 1,75, sinó que l'hauríem de dividir per un factor 1000, però també és veritat que la mida de Júpiter és més petita, aproximadament és una dècima part de la mida del Sol, per tant tenim un factor 10 que hi juguem perquè estem més a prop. No? És a dir, que al final tenim com un factor 100 i això és el que acaba passant, doncs, que la predicció diu que si el raig de llum passa arran de Júpiter, tindríem una desviació d'unes 16 mil·lèsimes de segon d'arc. Això ja és més difícil de mesurar, estem parlant de mil·lèsimes, necessitem instruments més bons, necessitem precisions més altes i això es pot fer en aquesta època que estem parlant dels anys 90, doncs es podia fer amb una tècnica que es diu d'interferometria, molt desenvolupada en observacions de radioastronomia, que utilitza la combinació de l'observació simultània d'un mateix objecte amb diferents antenes. I ho tenim representat aquí, en el cas de dues antenes, però en el cas d'aquestes mesures doncs van intervenir bastantes més antenes escampades en diferents continents. I el que tenim aquí és doncs, que clar, quan el raig de llum, quan el front d'ona arriba a la primera antena, encara no ha arribat a la segona antena. Necessitem un temps addicional per anar doncs, aquest front d'ona per arribar fins a la segona antena. I aquesta diferència de temps entre del front d'ona entre una antena i l'altra antena doncs, està relacionada amb la direcció en la que estem veient els raigs de llum. Llavors, la combinació d'aquests senyals de les dues antenes, en aquest cas ja dic que eren més antenes, no? Doncs la combinació de tot plegat permet arribar a aquestes precisions de mil·lèsimes de segon d'arc. I el que van fer va ser doncs, mesurar durant 4 hores, el dia 21 de març, que és quan Júpiter passava a prop d'aquesta, diem radiofont, perquè és una font que es veu més amb ràdio que no pas en òptic, i en aquest cas doncs, Júpiter passava de manera que la radiofont quedava al voltant d'unes 10 vegades el radi de Júpiter, és a dir, no passava, raig de llum no passava tangent, sinó que passava doncs, separat unes 10 vegades el radi de Júpiter, la qual cosa fa que no estiguem parlant de 16 mil·lèsimes, sinó que estiguem pagant de 300 microsegons d'arc, és a dir, 0,3 mil·lèsimes de segon d'arc.
Llavors, vaig fer aquestes observacions també quan Júpiter no hi era, uns dies més tard, el 2 d'abril, quan Júpiter no era en el camp de visió, i llavors doncs, fent la comparació, fent posicions relatives, quan Júpiter hi és i quan no hi és, doncs el que es va veure doncs, és que realment es aconseguia un 99,99% doncs, de compatibilitat amb la teoria d'Einstein. És a dir, que ja no només hem mesurat la deflexió de la llum amb el Sol, sinó que també hem mesurat la deflexió de la llum amb Júpiter. Clar, aquí tenim les observacions, a mesura que van passant les hores, aquí tenim les observacions, i si no hi hagués la deflexió tindríem aquesta línia horitzontal, i amb la deflexió doncs, tenim una predicció perfecta i un acord perfecte amb les observacions. No? Molt bé. Utilitzant aquesta mateixa interferometria ràdio, es va observar la deflexió de la llum per part del Sol, però d'un objecte extragalàctic, en aquest cas. Estem l'any 95, és la primera vegada que això es va fer, i quan doncs, aquesta font 3T279 passava arran del Sol, es va fer servir també aquesta altra com a comparativa, i estem parlant doncs, de mesures que també, altre cop, estem a 0,9998 d'acord amb la predicció de la teoria de la relativitat general un altre cop. No? Clar, la dificultat, si nosaltres anem a parlar doncs, de l'efecte d'aquesta distorsió en cossos més petits, la dificultat serà mesurar-lo, no? Perquè igual com hem dit que hem pogut mesurar Júpiter, doncs també podríem mesurar Saturn, però Saturn té encara menys massa i estaríem parlant de que si estiguéssim passant just arran, estaríem no a 16 mil·lèsimes de segon d'arc, sinó a 6 mil·lèsimes, com que segurament no passarem arran, sinó una miqueta més lluny, doncs sí, tindríem doncs, cada vegada doncs, valors més petits. Llavors, no només ens podem plantejar la mesura d'aquesta desviació, sinó que ens podem inclús plantejar la mesura de la forma, de com està distribuïda la massa de qui ens està fent la deformació del Sol, de Júpiter, de Saturn, que seria el que anomenem el quadrupol. No? Llavors, ja hem sabut mesurar el monopol, ja hem sabut mesurar això. Ara podríem intentar mesurar aquests quadrupols, no? Però les prediccions ens estan dient que estem parlant de 200, 500 microsegons d'arc. I això cada vegada és més difícil, però ho estem intentant. No? Hi ha missions o projectes, com per exemple doncs, la missió Gaia, que estem recollint informació en quan les estrelles són a prop, les estrelles brillants són a prop de Júpiter, per intentar doncs, mesurar, a veure si veiem doncs, aquests 500 microsegons d'arc. Bé, aquesta mateixa deflexió de la llum... La idea de l'Einstein, i es va ja fer unes prediccions el 1912, era que com que teníem camins diferents de l'objecte que hi ha al darrere, si tenim un objecte massiu que s'interposa entre el camí, entre l'objecte diguem-ne de fons, i nosaltres, els observadors, hi ha un objecte massiu aquí, això deforma els ratxos de llum i podem arribar des d'on som nosaltres fins i tot a veure doncs, objectes dobles, veure un aquí i un altre aquí, veure dos objectes del mateix objecte que hi ha aquí al darrere. No? Aquestes idees no és que les descartés l'Einstein, sinó que al final les va deixar en un calaix, tot i que va anar a Berlín i les va discutir i hi ha alguns esbossos escrits en papers, doncs les va com deixar a part pensant en què era pràcticament improbable o molt improbable que tinguéssim des de la Terra l'alineació fortuita d'una estrella al darrere, una estrella aquí, i nosaltres des de la Terra poguéssim veure l'alineació i que realment això, tot i que havia d'existir, fos realment observable perquè la probabilitat d'observar-ho era molt i molt i molt i molt minsa. No? I això doncs, va fer que no se'n ni preocupés gaire d'això. De totes maneres, doncs, a base de discussions amb altres científics així, doncs, van acabar forçant-lo una mica a que realment ho acabés escrivint i el 1936 ho va acabar escrivint. Hem de situar-nos també una mica en el context històric del moment.
Hem de pensar que quan la teoria de la relativitat es va formular l'any 1915, encara no teníem el concepte de l'existència de les galàxies. Encara ens pensàvem que l'univers era un univers estàtic i que les estrelles doncs, constituïen un conjunt, que seria com la nostra Via Làctea, i que això era tot. Encara no se sabia realment que la Via Làctea només és un conjunt d'estrelles, una illa, que n'hi ha moltes més d'illes, moltes més galàxies, i això encara no se sabia a l'any 15, quan la teoria es va promulgar. Això fins a l'any 1920, amb el Hubble, bueno, basada en les observacions de l'Henriette Leavitt dels núvols de Magallanes i després les efeides del Hubble, doncs no, d'Andròmeda, doncs no es va formular tot aquest concepte d'un univers ple de galàxies. Llavors, doncs clar, quan l'Einstein al final va acabar publicant això l'any 36 i l'existència de les galàxies doncs ja era sobre la taula, també vam trobar-nos que en els anys 60 vam descobrir els primers quàsars. Els quàsars són objectes que es diuen quasi stellar objects perquè són objectes que tenen aparença puntual, són objectes molt petits. Una galàxia normalment doncs, la veiem com un que té una certa mida. No? Els quàsars són objectes quasi puntuals, però en realitat doncs, també són galàxies molt llunyanes, no? Deixem-ho així, i molt massives. Llavors, aquí ja va començar a plantejar-se el fet de que aquesta, diguem-ne, baixa probabilitat d'alineació d'estrelles per veure aquest efecte de lent gravitatòria doncs, prengués més fermesa en el sentit de que la probabilitat de trobar galàxies alineades podia ser força més alta. I, clar, llavors aquí entrem amb la geometria, no? De com estem alineats, de com és la geometria de la massa M que està fent de lent gravitatòria i com és la geometria de l'objecte S que hi ha al fons, no? L'objecte del mig i l'objecte del fons, l'objecte que fa de lent és la M i l'objecte que volem que estem veient i que es veuria doble o que es veu en forma circular o que es veu en forma d'arcs, doncs és l'objecte del darrere. No? Llavors, això va portar doncs, a desenvolupar també doncs, tot un munt d'observacions i sobretot doncs, en la part més extragalàctica doncs, amb més probabilitat de ser observat. Aquesta d'aquí és un exemple doncs, de la primera confirmació de l'existència d'aquestes lents gravitacionals, que això va ser l'any 79, i que el que tenim aquí doncs, és precisament el que hi ha aquí i el que hi ha aquí són les imatges d'un mateix quàsar doble que estan duplicats precisament perquè entremig s'hi interposa aquesta galàxia d'aquí. Aquesta imatge d'aquí és la imatge del Hubble, també tenim aquí una l'altre quàsar, i bueno, el mateix quàsar duplicat i aquí tenim la galàxia. És un quàsar que és a 9.000 milions de distància, 9.000 milions d'anys llums de distància, i la galàxia que s'interposa i que fa de lent és a 4.000 milions d'anys llum. No? És a dir, que tenim la primera constatació real de que tenim aquest efecte de lent gravitacional. Avui en dia com una cosa doncs, molt comuna. Aquesta altra d'aquí, aquí és una imatge de 4, és una imatge quadriplicada d'un quàsar que rep el nom de la Creu d'Einstein en honor de l'Einstein precisament i aquí la tenim doncs, també amb imatge radioastronomia i aquí en imatge òptica del Hubble. Bé, aquestes formes que he dit, doncs a vegades les veiem com imatges puntuals que estan repetides i a vegades les veiem com un arc perfecte. Aquí no es veu, com que és el cercle és blanc i ja el veieu, no? El cercle aquí. Doncs la galàxia que està fent de lent és aquesta d'aquí al mig i la que hi ha al darrere és la que acaba distorsionada amb aquesta mena de circumferència en el moment en què tenim una alineació perfecta. Quan estem parlant de cúmuls de galàxies, que llavors, clar, tenim centenars i milers de galàxies en un cúmul, en tenim moltes davant, moltes darrere, aquest efecte de lent gravitatòria és molt, molt freqüent i el que veiem és aquesta multitud que tenim aquí doncs, d'arcs per aquí, no? Per tots, aquí en aquest cas les lents gravitacionals més fortes són aquestes dues galàxies d'aquí, que són les més massives, i veiem la quantitat d'arcs que tenim per aquí, doncs, que estan parlant de la multitud de fenòmens d'aquesta deflexió de la llum per la curvatura de l'espai. Molt bé. Llavors, clar, jo ara volia també fer el comentari de que
l'Einstein va comentar, que ho pensava, que l'alineació d'estrelles era molt, molt poc probable i que, per tant, doncs, era un fenomen que difícilment podria ser observable. Clar, ja, també és veritat que quan estem parlant d'aquestes lents gravitacionals que hem vist ara, que tenim els quàsars duplicats o les galàxies duplicades, estem parlant de lents que són galàxies, lents que tenen molta massa i que, per tant, aquesta deflexió de la llum és molt, molt, molt intensa, és molt acusada. Quan estem parlant de que tinguéssim dues estrelles alineades, la massa de l'estrella que hi ha al davant és petita. I, per tant, la trajectòria, la curvatura d'aquest espai i la curvatura de la trajectòria dels fotons és molt petita, també. Llavors, això el que fa és que sí que continuem tenint les nostres imatges duplicades, que nosaltres continuem tenint l'estrella per aquí al darrere doncs dues vegades. El que passa és que, com que la separació entre les dues imatges de l'estrella és molt petita, difícilment es pot resoldre amb els telescopis actuals. Llavors, però el que passa sí que és que nosaltres, quan mesurem la llum, estem mesurant la llum de les dues. No estem mesurant la llum. Quan no estem alineats, tenim l'estrella i nosaltres des d'aquí mesurem una quantitat de llum. Quan tenim una estrella aquí que està fent de lent gravitacional, doncs la nostra estrella la veiem com duplicada i, per tant, nosaltres hem de veure doncs, que la quantitat de llum això està augmentant. I això és el que realment s'ha vist. Nosaltres aquí tenim la mesura d'una estrella al llarg del temps, al llarg dels dies, van passant els dies, i la quantitat de llum de l'estrella és constant, i en un moment donat la llum augmenta i després torna a disminuir, i és en el moment en què una altra estrella s'ha alineat i ha passat per davant i hem sumat la llum doncs, de les estrelles, de les imatges repetides que es fan al darrere. Bé, ara aquí en tenim una altra, una mica més complicada, deixeu-me que torni enrere, perdoneu, que torni enrere així, que torni enrere aquí, i és si aquesta lent que nosaltres tenim aquí no és sola, sinó que aquesta lent està acompanyada d'una altra estrella o està acompanyada d'un planeta. Perquè llavors el que tenim no és la lent només per un objecte, sinó que tenim la lent feta per dos objectes i que, a més, si els dos objectes, si és un planeta que gira entorn de l'estrella o una estrella que gira entorn d'una altra estrella, doncs el que tenim és que si el moviment entre el planeta i l'estrella és, diguem-ne, d'un període prou curt, com perquè mentre s'està fent el trànsit aquest planeta s'estigui movent, doncs aquí tindrem una multitud de casos. No? Aquí, en aquest cas d'aquí que ja he dibuixat, doncs tenim les imatges creades pel planeta i per l'estrella, que fan de lent, i prou, no? Però si a més posem que el planeta estigui girant ràpidament, doncs en el temps del trànsit podríem tenir això doncs, repetit diverses vegades. I és el que, per exemple, doncs, veiem aquí. Aquí veiem doncs, aquest senyal d'aquí, això és l'increment de llum degut a l'estrella, i aquí tenim un petit increment de llum, que aquí està augmentat, i que ja veieu les barres d'error de les mesures, per tant, que això no és soroll, sinó que és estadísticament significatiu, és la lent provocada pel planeta que tenim al voltant d'aquesta estrella. En aquest altre cas d'aquí, i me'l passo així per anar un pèl més ràpid, en aquest altre cas d'aquí, el que tenim és dues estrelles. Aquí tenim dues estrelles. Aquestes dues estrelles estan girant una entorn de l'altra, entorn del centre de masses comú que és aquí. I si posem en marxa aquest vídeo, doncs aquí va passant el temps, aquí tenim la quantitat de llum que mesurem, tenim la llum que mesurem de l'estrella, i no passa res, veiem una estrella, ara apareix per aquí l'estrella i la veiem sempre constant i un moment donat, quan aquesta estrella passa pel darrere o a prop d'aquestes dues estrelles que estan seguint la seva trajectòria, doncs nosaltres veiem aquí uns increments de llum i aquests increments de llum corresponen, doncs, depèn de com sigui l'alineació. Però una cosa interessant, i molt interessant en aquest cas d'aquí, és que no s'ha observat només en l'augment de la llum, sinó que també s'ha observat en el canvi de la posició. Fins ara havíem observat el canvi de la posició quan som a prop del Sol o quan som a prop de Júpiter, però en aquest cas d'aquí, les mesures d'aquest satèl·lit Gaia en el que estem treballant, que està
treballant a precisions de microsegons d'arc, d'unes desenes de microsegons d'arc, doncs la posició mesurada doncs té aquesta forma. Sembla molt caòtica i un podria pensar que això doncs són fluctuacions, que és soroll, però si posem les barres d'error aquí, això no és soroll de cap manera. I s'explica tranquil·lament aquí. Si no hi hagués la lent gravitacional, l'estrella seguiria la trajectòria dibuixada aquí en blau. És una trajectòria que combina el moviment de l'estrella en línia recta amb el moviment de la Terra al voltant del Sol. El moviment de l'observador al voltant del Sol. Però pel fet de que hi ha la lent gravitatòria, pel fet de que entre aquesta estrella i nosaltres hi ha l'estrella doble, aquesta que veiem aquí, les trajectòries, les estrelles, la nostra estrella en particular, doncs sembla que estigui desplaçada, igual que passava en el cas del Sol per la deflexió, i en realitat els punts que veiem, els llocs que veiem, són aquesta trajectòria de color vermell aquí, de fet els punts negres són les observacions, i la trajectòria aquesta pintada de color vermell és el modelatge d'aquestes observacions per l'efecte de la lent gravitatòria que hi ha aquí. És una de les primeres vegades que determinem una microlent des del punt de vista de les posicions. I aquí clarament es veuen els residus. Si nosaltres no considerem la lent gravitatòria, els residus serien aquests punts blaus, i quan considerem la lent gravitatòria, doncs els residus són aquests punts d'aquí, els punts carbasses, i per tant doncs està clar que en aquest cas les distorsions que nosaltres veiem en aquesta trajectòria de l'estrella són degudes a l'efecte de la lent gravitatòria que tenim aquí. Llavors, amb això bàsicament acabo la meva xerrada. Bàsicament estaria per dir-vos que realment doncs, aquesta deflexió de la llum doncs, som capaços de mesurar-la, que ja hem arribat als extrems doncs, de poder-la mesurar molt, molt, molt arran de cossos molt poc massius, com Júpiter i com Saturn, que aquestes microlents que tenim, les alineacions quasi perfectes amb estrelles, ens permeten descobrir si les estrelles són dobles o si tenim algun planeta al seu voltant, i avui en dia ja en portem, amb aquest mètode, portem uns 200 planetes, 227 planetes descoberts per aquest mètode. I evidentment, no? Quan tenim les galàxies que fan de lent gravitatòria de les galàxies més llunyanes, el que podem és deduir quina és la quantitat de massa que tenen aquestes galàxies que estan fent de lent. I per tant, doncs, una manera de mesurar també la quantitat de matèria fosca que tenen cadascuna d'aquestes lents gravitatòries. És a dir, que aquesta deflexió de la llum té multitud d'aplicacions pràctiques en el sentit doncs, de descobriments, mesures de distàncies, mesures de la constant de Hubble, mesures doncs, de descobrir quins són els quàsars més llunyans perquè es veuen amplificats, magnificats en quantitat de llum, etcètera, etcètera, etcètera. Moltes gràcies, jo ho deixo aquí. Y ahora, presentando la inauguración de la exposición,